Una vegada anem controlant la crisi sanitària provocada pel coronavirus, és hora que el govern d'Espanya se posi a fer feina per un sector clau per la nostra economia, el sector turístic. Per això, des del Partit Popular hem presentat en el Congrés un paquet de 22 mesures destinades a aquest sector. Volem que se promocioni a nivell europeu un certificat Covid-free per totes aquelles empreses, establiments turístics, d'allotjament, comerços, restaurants, infraestructures públiques que compleixin totes les garanties de seguretat i higiene. També volem que s'injecti liquiditat a les empreses, que se'ls ajorni de tots els imposts i també que s'abaixi tots els imposts a fi de que puguin superar també aquesta crisi econòmica. En quant a les Illes Balears, ara que passarem a la fase 1 de desescalada, volem saber com el govern d'Espanya pensa incentivar que arribin també turistes a les Illes Balears i com incentivarà la mobilitat entre illes, donat que totes les illes estarem ja a fase 1 de desescalada.